Com funciona Subventio? Expedients de convocatòries. 9. Comptabilització. Subventio és la nova eina de l'Ajuntament de Barcelona que ens facilita la gestió integral dels expedients de subvencions. Accedim a Subventio des de l'enllaç subvencions.ajuntament.bcn. Si el sistema no reconeix automàticament les nostres credencials, cal que ens identifiquem amb el nostre codi de xarxa i la contrasenya. En aquest tutorial expliquem com tramitar la comptabilització dels assentaments relatius a les sol·licituds vinculades amb un subexpedient de convocatòries. Aquesta és una tasca que correspon al suport administratiu de l'òrgan gestor i, segons la convocatòria i l'estat de la sol·licitud, es pot fer en diferents moments. En tots els casos, l'operativa és la mateixa. Veiem com fer-ho. Recordem canviar el mode de consulta-edició clicant en aquest botó. Des de l'expedient de cada sol·licitud accedim a la pestanya Dades econòmiques. Per crear un nou assentament comptable, des del desplegable d'operacions, cliquem Afegir. S'obre una finestra emergent on cal emplenar, en ordre, alguns camps. Primer seleccionem el tipus d'assentament des d'aquest desplegable. A codi tercer, escollim un del llistat on consten els tercers escrits a l'expedient. Subventio emplena automàticament alguns dels camps per defecte que podem editar en tot cas. Cal revisar i informar manualment i en ordre l'exercici pressupostari, la partida pressupostària, així com el tipus d'exercici, l'import atorgat, la data comptable, que per defecte és la del dia d'avui, el tipus i import de retenció si escau i una descripció de l'assentament. I desem. L'assentament apareix ara a la llista en estat d'esborrany i només existeix a l'entorn de Subventio. Això vol dir que el podem esborrar i tornar a fer perquè encara no està informat a SAP Ecofin. Per tal de comptabilitzar-ho, quan sigui definitiu, el seleccionem des de la casella de l'esquerra i al desplegable Operacions triem l'opció Comptabilitzar. L'assentament canvia en aquest punt de manera automàtica el seu estat a pendent aprovació i inicia la seva tramitació. Amb el vistiplau d'Administració i d'Intervenció, l'assentament canviarà el seu estat a relacionat per aprovar fins que quedi definitivament aprovat. També passarà automàticament al darrer estat Pagament quan Tresoreria informi de la data de pagament. Recordem que en els casos dels expedients plurianuals podem informar també dels assentaments futurs modificant l'exercici pressupostari i seleccionant l'opció F al desplegable de tipus d'exercici des de la finestra emergent per afegir els assentaments. Veiem també com tramitar les tasques d'administració per fer el vistiplau dels assentaments. I accedim des del menú lateral, opció Administració. S'obre un cercador d'expedients on cal informar el número d'expedient de convocatòria, l'òrgan gestor i el tipus d'assentament i cercar. Com a resultat tenim una llista amb les sol·licituds per validar amb una sèrie de camps informats com l'estat AEAT, TGSS, Institut Municipal d'Hisenda i justificacions anteriors. Des del llistat podem clicar amb el botó dret sobre un dels codis d'expedient per poder revisar també altres dades o documents. Un cop revisat, seleccionem l'expedient o expedients que vulguem validar des de la casella de l'esquerra i cliquem al botó Validar. Al costat de cada codi d'expedient llistat trobem un indicador tipus semàfor per mostrar gràficament l'estat de la revisió, que inicialment està de color gris i canvia a groc fins que finalitzi la revisió per part d'intervenció. El resultat d'aquesta tasca pot fer canviar el color d'aquest indicador a color verd, validat, o vermell si l'interventor el retorna amb un comentari que després podem respondre a l'hora de tornar a enviar a l'assentament per la seva validació. També podem desfer la validació d'algun expedient pitjant en aquest botó. Un cop validats tots els assentaments, Intervenció genera la relació definitiva i emet un document comptable de l'obligació o la disposició segons sigui el cas. Aquest document apareix al subexpedient de l'òrgan gestor i el trobem en estat elaborat a la pestanya de documentació generada. En aquest punt caldrà canviar el seu estat fins a pendent signatura i triar els signants corresponents. En completar aquest flux de vistiplaus i signatures, els assentaments llistats a les sol·licituds de la convocatòria canviaran el seu estat a aprovat. Fins aquí el tutorial dedicat a la comptabilització d'assentaments dels expedients de convocatòria fins a la seva resolució definitiva. Moltes gràcies!